Sí, ens demanaven des del CECFE si hi havia possibilitat d'engegar algun projecte de préstec digital i vam intentar esbrinar com estava el tema. Bueno, anirem directament a la presentació, si anirem més ràpid. Aquí m'he arriesgat amb el preci i potser no tira. El punt de, bueno, el que vaig fer és intentar esbrinar com estava el panorama en préstec digital. Vaig preguntar al Departament de Cultura, que ens va dir que no hi havia cap projecte engegat en aquest tema, al Consorci del CSUC, i ens van dir que ells no feien préstec digital, que el que feien era contractar bases de revistes i de llibres i, limitat per rang d'IP, la gent pot descarregar-s'ho tot, no els hi cal fer préstec. A l'ESBEC, mitjançant el missatge aquest a la llista de distribució, la Biblioteca del Parlament i les judicials es van dir que estaven interessats també en veure què es podia fer en aquest camp. Vaig preguntar als proveïdors que ens van fer arribar també propostes, el Tirant en la Nube i un altre, que no me'n recordo més, i la Llei. I vaig mirar què feien les universitats catalanes, però tal com havien dit del CSUC, jo no he trobat que facin préstec, que és descarregar els documents directament. Vaig fer també una mica de recerca bibliogràfica i ja vaig trobar noms de plataformes de préstec, com són Odilo i Xercode, i també em vaig posar en contacte amb elles per veure quines possibilitats oferien. Vaig veure en aquesta recerca bibliogràfica que el País Basc tenia una plataforma pròpia per fer préstec digital, que estava molt bé. Vaig parlar amb la Biblioteca de Musquiz, em va atendre un senyor que es deia Fernando Juárez, molt simpàtic, que em va dir que valorava molt favorablement el préstec de llibre digital, que estaven molt contents i que estaven veient que darrerament les editorials s'obrien i cada cop era més possible l'adquisició de contingut digital. Gràcies a l'Eulàlia i a l'Elvira del Parlament i de les biblioteques judicials vam poder parlar, i en Cultura, que es va oferir la possibilitat de parlar amb en Rafael Repiso, del cap de gestió de col·lecció, i ens va parlar del que s'estava fent allà amb Libranda, que les biblioteques públiques s'afegien a Libranda, que oferia el Ministeri, perquè pagava la plataforma i part dels continguts. Llavors, al préstec digital intervenen tres variables, els continguts que es poden oferir, els dispositius i la plataforma tecnològica que fa possible el préstec. Pel que fa al contingut, hauria de poder ser llibre, àudio i vídeo, però no totes les plataformes ofereixen totes les possibilitats. I els fitxers, la forma en què accedeix l'usuari, són fitxers cronodegradables que es descarreguen al dispositiu de l'usuari i quan acaba el període de préstec, aquests fitxers ja no es poden fer servir o es poden consultar els llibres o àudio i vídeo en streaming. L'usuari ha de poder consultar els llibres amb el dispositiu que tingui, perquè no ens plantegem el préstec. A la biblioteca tenim dos e-readers, però hem comprovat que no és gens pràctic prestar l'aparell amb el contingut a dintre, perquè es pot fer malbé l'aparell, s'ha de tenir un servei de manteniment i no és àgil fer aquest tipus de préstec. En quant a la plataforma tecnològica, hi ha dos tipus diferenciats, el que t'ofereix l'editorial, com Tirant la Nube o Libranda, que són els editors que et faciliten el mode de fer el préstec, però a costa que et venen els llibres. Estan més interessats en vendre el llibre que no en la plataforma en si. Hi ha gent que es dedica només a tenir una plataforma i el contingut és tu te n'ocupes. Et faciliten els mitjans per comprar-lo amb les editorials, et faciliten la possibilitat de fer contractes, però el servei prioritari és donar la plataforma tecnològica. Hi ha molts, de tots, d'editorials i de plataformes independents, però jo he parlat amb Odilo i amb Xercode, i d'editorials amb Tirant i Libranda. Obrirem un exemple. No s'ha obert, que bé. Perquè veieu quina pinta fa un catàleg amb préstec digital, el catàleg Cielo de la Universitat de Salamanca, qualsevol cosa. Hi ha costum de ficar lleiva a tot arreu.
Et permet navegar per facetes, et permet fer cerques de tota mena i un cop veus el llibre que t'interessa, veus les possibilitats que hi ha. Si pots descarregar-te en PDF, aquí surt PDF, però pot ser que estigui en EPUB o et dirà quin format hi ha, o si pots fer la lectura online o offline. Aquesta plataforma, la de Xercode, tant com la d'Olido o Dilo, treballen amb MAR21, o sigui que els registres estan normalitzats. I bueno, això té un munt de possibilitats, tant per navegar com per ficar la informació aquí. Bueno, hi ha més exemples de plataformes, però no les posarem totes, perquè seria un rotllo. Bé, ara s'ho veu. Hola. Vale. I per acabar, jo he posat els punts que jo trobo que és interessant de valorar quan decidim per una plataforma o una altra. Que es pugui entregar en el catàleg físic per trobar tota la informació en una mateixa cerca. Jo crec que és molt important que l'usuari no hagi d'anar a la base de dades aquesta, després anar a buscar a una altra banda on estan els llibres electrònics i després al catàleg físic, perquè quan tens molts llocs on anar, al final sempre et deixes algun. I les plataformes de les plataformes independents que ofereixen aquest servei tecnològic et permeten fer la integració de forma que només hagis de buscar en una casella, com si fos el Google, com ha sortit allà a la Biblioteca de Salamanca, i allà trobis tant els llibres en paper com els electrònics. És interessant que puguem incorporar llibres de tot arreu, o sigui, el comprem a la Llei o el comprem a l'Aranzadi o el comprem a qui sigui. Està bé que la plataforma ens faciliti la feina de parlar amb els editors i fer els contractes que els... Vale, no, sí, ja estamos. Que faciliti la feina de fer les negociacions en cada editorial, que l'usuari pugui fer servir el dispositiu que tingui, sigui el que sigui, que es puguin gestionar els usuaris de préstec i estipular les polítiques que cada biblioteca trobi adients, perquè si hi ha bandes que diuen no, només pot deixar els llibres durant 15 dies, algunes plataformes de les editorials han de ser préstec de 15 dies i potser a la teva biblioteca en fas d'un mes. Que la plataforma s'adapti al que vol la biblioteca i no la biblioteca s'hagi d'adaptar al que vol la plataforma. Que faciliti estadístiques d'ús, que faci servir MAR21 perquè si volem... Bueno, o si, clar, si ens agradaria anar cap a una banda on catàleg físic i catàleg virtual estigui integrat, ha de parlar tot el mateix llenguatge, que tingui integració amb les xarxes socials, perquè ara que la gent pot fer comentaris com quan compres un llibre a Amazon i diu m'ha agradat o no m'ha agradat, estaria bé que també ho fes, i que tingui un cost assequible. Amb aquests criteris de les plataformes que jo he vist, la que més s'adapta és la de Xercode, perquè té un model de costos diferent. Totes les plataformes, en general, totes menys Xercode, el que fan és cobrar-te tant l'any, X milers d'euros a l'any, i et limiten a, i podràs fer només 500 préstecs o podràs fer 2.000 o el que siguin. I Xercode, bueno, a mi amb les que jo he parlat, potser no. I Xercode, el model de negoci és diferent perquè cobren per ús. O sigui, compres un bono de 5.000 préstecs que val X diners i et dura, no caduca mai, i no has de pagar un manteniment anual. Si et diu tu el teu préstec digital no triomfa i només fas 100 a l'any, doncs allò et durarà fins que tanqui l'empresa. I si triomfa molt, doncs pots comprar paquets més grans que et sortiran més econòmics. I ja està. I a mi m'agrada molt Xercode. Moltíssimes gràcies, Maica, per la...